Catalans, catalanes, estem d'enhorabona perquè han tornat les fabuloses Tortugues Ninja. No, en realitat no. Han tornat les Tortugues Ninja. Les fabuloses s'han perdut pel camí. Les Tortugues Ninja! Heu d'estar alerta en tot moment. Sí, sensei! Però sí, han tornat les Tortugues Ninja i com a fan de les Tortugues Ninja aprofito que TV3 ha decidit recuperar una de les sèries d'animació de les Tortugues Ninja per explicar per què és important aquesta sèrie en concret de les Tortugues Ninja, que potser molts no us agrada, però bé, és molt important. El primer motiu pel qual és molt important és perquè és la primera producció que fa Paramount amb els drets de les Tortugues Ninja. Eastman i Laird, que són els seus creadors, van disputar-se els drets. Al final un d'ells es va quedar amb els drets a canvi d'una millonada que li va donar el seu company, però tenia un pacte que no podien vendre els drets a cap gran major, val? Tenia que ser un producte independent que controlessin ells, en aquest cas només ell que s'havia quedat amb els drets, però aquest va trair el seu company, va vendre els drets a Paramount. Bé, va vendre els drets tot i que sempre té oportunitat de tenir veu i vot en totes les decisions que es prenguin. Sigui com sigui, era el primer projecte que Paramount tirava endavant amb el seu segell infantil, que és Nickelodeon, que és una empresa dedicada sobretot a l'entreteniment infantil i juvenil. I aquesta sèrie era la prova pilot, perquè la franquícia en aquell moment estava absolutament morta, a ningú li interessava. I fan aquesta sèrie d'animació i resulta que és tot un èxit, o sigui, molt important, primer èxit amb els drets de les Tortugues Ninja dins de Paramount, una de les majors més importants de Hollywood. 2. Aquesta sèrie és molt important per un factor clau, que és que va saber entendre la mitologia de la sèrie. Les Tortugues Ninja han passat pel còmic, han passat per sèries d'animació, han passat per pel·lícules i totes han tingut les seves diferències, com és lògic i obvi. El que va fer aquesta sèrie en particular va ser agafar tot aquest imaginari, barrejar-lo i donar-li una coherència. O sigui, l'origen de les Tortugues Ninja a cada entrega canviava. Aquí van decidir marcar-ne una, però agafant alhora coses d'una altra pel·lícula, coses dels còmics, coses de la sèrie. O sigui que vam fer un barreja, siguem fidel a tots els productes alhora sense traicionar-ne a cap en concret. O sigui que és una molt bona manera d'introduir-te dins de les Tortugues Ninja perquè tu fan tot molt senzillet, mastegadet. 3. És la primera vegada que les Tortugues Ninja són adolescents. Sabeu com és el títol en anglès, no? Teenage Mutant Ninja Turtles. Doncs el Teenage, fins llavors, havia quedat bastant oblidat. Les Tortugues Ninja eren això, unes Tortugues Ninja, però el títol deia que eren adolescents i no quedava reflectit. Aquí, si us fixem en els dissenys dels personatges, 1. Totes són diferents i 2. Són desgarbades, són adolescents i el seu caràcter encara és una mica infantil, tot i que ja comencen a madurar a mesura que va passant les temporades de la sèrie. O sigui que és molt important que realment fossin adolescents perquè els nanos joves que entressin es sentissin identificats. I vet aquí que li van donar aquest aspecte una mica desgarbat, que estan fent el estirón, podríem dir. 4. Ho he mencionat una mica de passada, però és molt important. Primera vegada que les Tortugues Ninja tenen una personalitat molt marcada i això ajuda amb la trama. Val? És una tonteria. Sí, a la pel·lícula n'hi havia una més rebel i les altres una mica més esbojarrades. Aquí no, aquí queda molt compartimentat cada tortuga el caràcter que té i això afecta completament a la trama dels capítols. O sigui que està molt ben pensat, realment els guionistes es van esmerar a que aquests comportaments diferents aportessin alguna cosa més. I 5. Va ser la gran producció que va fer que el marxandatge de les Tortugues Ninja tornés a funcionar. Des de la pel·lícula i la sèrie d'animació dels anys 90, totes les adaptacions que s'havien fet no havien funcionat amb el marxandatge i en aquests productes és molt important perquè les sèries són costoses i si no aconsegueixes vendre samarretes, ninots i altres coses, estàs acabadíssim. Aquí, gràcies a Déu, va funcionar molt bé la sèrie i va fer que es vengués moltíssim marxandatge.
És més, encara fins i tot podeu trobar alguna cosa de marxandatge d'aquesta sèrie d'animació de l'any 2012. Tot i que han aparegut més sèries. Des de llavors han aparegut una sèrie i recentment una altra sèrie d'animació i han tingut 2-3 pel·lícules pel mig. O sigui que ja veieu que les Tortugues Ninja, gràcies a aquesta sèrie, van ressuscitar i tenen una vida molt bona, una vida per davant bastant prometedora. I també us dic, me n'alegro que TV3 hagi recuperat aquesta sèrie perquè va ser una de les primeres sèries potents que va tenir el Club Super 3. També s'emetia a Espanya a través de TV2, si no recordo malament, però a Catalunya es va emetre en català i això va ajudar moltíssim a que el català s'extengués i gent vinguda de fora aprengués l'idioma. O sigui que em trec el barret de que hagin comparat els drets d'aquesta sèrie d'animació, que és de les millors de les Tortugues Ninja, és que és un dels millors productes de les Tortugues Ninja. Llàstima que això, hi ha 2 sèries més que han sortit més tard, des de 2012 fins ara han passat ja uns anyets, però bé, algun dia ens ficarem al dia i potser amb sort veurem tota la sèrie d'animació al Club Super 3, l'SX3 o el que toqui en aquell moment. De mentre, de moment, ens n'alegrem. Ens veiem pròximament i recordeu que ja no és Covabunga, és Buyakaixà. Ja ho veureu. Quan veieu la nova sèrie entendreu de què us parlo. Porteu-vos bé.